Bé, benvingudes i benvinguts a aquesta roda de premsa. Gràcies per acompanyar-nos. Aprofitaré aquests minuts que tinc abans que arribin els protagonistes d'aquest concert inaugural. Amb ells parlarem i els tindreu aquí també per fer les preguntes que considereu oportunes, però volia aprofitar aquests minuts per arrencar i fer-vos alguns destacats del que ens vindrà ara aquests propers mesos de tardor. Aquesta és la temporada, com sabeu, en la que celebrem el 25è aniversari de l'Auditori i quan ens vam plantejar com fer-ho vam tenir present d'entrada que de fet la gran música simfònica està a la llavor fundacional d'aquesta institució perquè, com sabeu, és una institució que va ser creada ara fa 25 anys per donar resposta a les necessitats de creixement i desenvolupament artístic de l'OBC. És gran part del projecte que fem, és repertori simfònic amb l'orquestra i amb la banda i amb orquestres visitants i per tant volíem tenir-ho molt present a l'hora de celebrar aquest aniversari. Per tant veureu que està reflectit en aquest concert inaugural, però no només, sinó que al llarg de la temporada hi trobareu grans obres del repertori referents de tots els temps. Mira, la mateixa Heroica que tindrem a la inauguració, però també tindrem la Patètica, tindrem la Quarta de Brahms, tindrem el Bolero, tindrem... Bueno, no em vull fer llarg. Hi ha moltes coses, moltes obres de referència que passaran al llarg d'aquesta temporada. Una temporada on també ens hem volgut significar en la nostra essència de defensa del patrimoni i la nova creació d'aquells repertoris que garanteixen el futur de la música clàssica dels creadors del país i en aquest sentit, amb una acció sense precedents, el nostre director titular, Ludovic Moglò, inclourà en tots i cadascun dels seus concerts de temporada obres patrimonials, tant d'autors traspassats com d'autors actuals. I, per tant, el que volíem era una fotografia coral d'aquesta creació musical, no tant assenyalar uns noms en concret, sinó que tots, o tants com fos possible, hi fossin presents. Però, com us deia, aquesta temporada arriba assenyalant la gran música simfònica i, de fet, aquesta tardor mateixa tindrem ja moments importantíssims, moments que jo crec que marcaran la història musical d'aquest any a Barcelona, com són l'arribada, per exemple, del director italià Daniele Gatti al capdavant de la Mahler Chamber Orchestra, sens dubte tot un esdeveniment. Però no només, hi haurà altres visites d'orquestres internacionals i també de moments emblemàtics, jo crec importants, com per exemple la celebració de la integral de Shostakovich amb el quartet Casals. Sabeu que amb ells vam construir la integral de Schubert, va ser tota una fita i se'n va parlar moltíssim. Vam construir la integral de Beethoven i també va funcionar molt bé. I ara fem la integral de Shostakovich, 15 quartets en 6 concerts, per tant encara més magnitud al projecte. Tot un esdeveniment que sens dubte se'n parlarà i que neix just la setmana que ve amb 2 dels primers 6 concerts. Una altra de les activitats que veurà la llum aquesta tardor és aquest projecte que anomenem Vibe 35, que sabeu que fem conjuntament amb els 6 grans equipaments nacionals i escènics i musicals del país. Amb ells ens centrem en aquest projecte en un target molt concret, que són els menors de 35 anys, amb entrades a preu molt competitiu, entre 10 i 20 euros, en el nostre cas a 10 euros, oferint obres altra vegada de referència. En el nostre cas oferirem la consagració de la primavera d'Stravinsky. A més, hem preparat un espectacle introductori, un espectacle teatral introductori a càrrec de Jordi Oriol i la seva companyia Indigest, que ens donarà eines, en aquest cas fins i tot amb una mica clau d'humor, diria jo, i portes d'entrada per a gaudir plenament del que passarà després, aquesta consagració de la primavera. I finalment tancarem la festa amb un concert, un espectacle de música electrònica a càrrec de Clara Aguilar. Això ho farem a la Llanterna, a l'exterior, amb food trucks i una mica en la línia del que vam fer l'any passat per a aquells que ho vau poder viure. I, de fet, aquest és el preàmbul d'un nou projecte que vol la tardor, que és el Tast d'Orquestra, que segueix la mateixa línia en el sentit que plantejarà obres de referència al repertori, per tant, no concerts sencers, sinó grans simfonies, com per exemple us mencionava la Patètica mateix de Tchaikovsky, amb introduccions, que en aquest cas aniran sempre a càrrec de Jordi Oriol i la seva companyia Indigest, on ens donaran eines i elements per a poder gaudir d'una manera diferent d'aquella obra. No volíem fer simplement una introducció musicològica a l'uso, sinó que volíem donar-li
repensar-ho i fer-ho un clau artístic, a més, perquè aquí hi ha una creació, hi haurà una part actoral, evidentment. Tot això anirà passant al llarg de l'any. El primer d'aquests tasts el viurem també aquesta tardor, amb el concert per a violoncel de Dvořák, i a més amb un artista armeni, Narek Hagnazarian, que justament ens sembla molt adient parlar de la causa armènia justament en aquest moment que està sent tan dramàticament significada. He parlat de cambra una mica amb el Quartet Casals, d'aquest esdeveniment, crec jo, històric, perquè realment no conec. L'altre dia ho comentava, m'hauríem de fer una mica de recerca arqueològica aquí, però no sé si s'ha fet mai la integral de Shostakovich. Jo sospitava que igual l'havia fet el Brodsky fa 35 anys, però eren molt joves i no n'estic segur. El fet és que serà un moment històric, sens dubte, però no serà l'única música de cambra que cal assenyalar d'aquesta tardor. També tindrem el naixement d'un projecte que hem anomenat Intocables, on convidem solistes de l'orquestra de l'OBC a fer concerts de cambra i altres activitats. Grans solistes, grans artistes que ens visitaran. Sense anar més lluny, la mateixa Elisa Weilerstein serà un d'ells. Però aquesta tardor els que faran concerts d'Intocables seran Denis Kozukin, el pianista, i el Hagen Quartet. A més, al desembre farem una marató de cambra, això també és una novetat. Us sonarà que hem fet maratons de cambra perquè n'havíem fet en el marc dels joves, en el marc del Festival Emergents, i això ho seguim fent. Però una marató, diguéssim, oberta a tot tipus d'artista i a totes les edats no ho havíem fet. Per tant, hi ha 2 maratons de cambra, és cert. Aquesta és una marató on tindrem artistes de tota mena, amb un accent patrimonial important en cadascun dels concerts, i l'hem anomenat Revolucions perquè està teixida sota aquest relat artístic de poder o revolta. Un relat artístic que empara tota la temporada, com fem habitualment. Sabeu que fem més de 500 concerts i que el que busca una mica és fugir d'aquells temes tan universals dels que veníem, la creació, l'amor, l'odi, tot això, per permetre'ns reflexionar d'alguna manera una mica sobre els reptes de la societat del segle XXI, una mica més actuals. En el terreny de la nova creació hem fet un canvi en la manera, no en el què, sinó en el com, presentar l'activitat i d'alguna manera hem intentat festivalitzar-la, pensant que per aquest tipus de propostes pot funcionar bé convocar el públic de forma més intensa, diguem-ne, i més intensiva al llarg d'uns dies i al llarg d'un curt període de temps. D'aquesta manera tindrem 3 moments al llarg de la temporada que succeiran. Ara us parlaré només del primer, que és aquesta tardor, i és el moment en què ens centrarem en la figura de György Ligeti, que sabeu que estem celebrant l'aniversari, tota una referència de la creació musical del segle XX i més recent, i, a més, amb importants estrenes del país, encàrrecs que hem realitzat a Joan Magraner, a Héctor Parra i a Núria Jiménez Comas, tots ells catalans coneguts per tots, i és un projecte que fem en col·laboració aquest i durant el Festival Mixtur. Per tant, la meitat del Festival Mixtur, que sabeu que està dedicat a les músiques de nova creació, passarà a l'auditori en aquest capítol. I, evidentment, al llarg d'aquests 20 anys, l'auditori ha estat una institució, crec, característicament oberta a la ciutadania. D'això sí que en sabem i crec que ho hem fet prou bé. I així volem que segueixi sent al llarg d'aquests anys, i per això tota la resta de músiques, aquesta gran diversitat de músiques que abraça l'auditori ha de seguir-hi sent i s'ha de seguir programant, i ho farem des de la música antiga, inaugurant aquesta tardor amb Dani Spas al capdavant de Vespres d'Arnadí, amb una nova òpera de Händel, nova, vull dir, una nova proposta, amb un repartiment de luxe, amb, per exemple, la mezzo Vivica Genú, que segurament també us sonarà. Ho farem amb la banda municipal, evidentment, amb una inauguració sonada, amb tot un referent com és del jazz llatí, Paquito Rivera, en un concert, a més, que fem en col·laboració amb el Festival de Jazz. I ho farem amb totes les programacions de músiques modernes, tant amb Seedback, que sabeu que col·laborem amb Primavera Sound, amb Cruïlles, etc., on us puc destacar, per exemple, artistes del país com Nico Roig, crec que serà important el concert que oferirà aquí, fins a artistes de referència internacional, com per exemple el Nico Muli, amb el seu minimalisme, amb el seu pop minimalista.
Però també en el terreny del jazz amb sessions farem projectes jazz i flamenc, farem propostes maques. Una d'elles, sens dubte, serà l'OMAC, aquesta orquestra de músiques d'arrel de Catalunya, amb l'Anna Ferrer al capdavant, i també ho farem amb projectes com, per exemple, el nou projecte de Marco Mezquida que es va estrenar a Vic, Tornado. Entre molts d'altres, estic simplement fent alguns destacats. Sabeu que l'auditori no s'acaba aquí, que també tenim un museu que fa una feina extraordinària, i en el museu voldria destacar-vos que justament avui inaugurem una mostra. De les grans exposicions que fem al llarg de la temporada, que en fem un parell, la que tenim activa en aquest moment, totes dues pengen d'aquest relat Poder Revolta, és Escoltar amb les mans, potser l'heu pogut visitar. D'aquí es van penjant una sèrie de mostres que anirem inaugurant al llarg dels mesos. La primera, la que us comentava, està centrada en la figura de William Basinski. De fet, és una peça del director David, no em vull equivocar el nom, David Wexler, centrada en la peça de William Basinski. I farem també la inauguració d'aquest cicle que dediquem a les músiques de tradició, diguem-ne, no occidental, que hem anomenat Trànsit. Sabeu que vam inaugurar la temporada passada amb molt d'èxit. És un cicle de petit format. Quan dic que té èxit no vol dir que omplim sales 1. Ho fem amb poca gent, però ho fem als llocs on es celebren els ritus litúrgics dels quals formen part aquestes pròpies músiques a les diferents comunitats de Barcelona. Va funcionar molt bé l'any passat i aquest any celebrem la segona edició i estem molt contents de poder-ho fer i s'inaugurarà en les properes setmanes també. No sé si pots donar, Jordi, alguna pista més sobre la peça aquesta de Basinski. De fet, si us hi fixeu a l'exposició que tenim actualment, ja hi ha la peça original de William Basinski, Disintegration Loops, no? Sí, pot ser. Sí, bon dia, gràcies. Bé, senzillament dir que aquesta mostra que inaugurem avui forma part d'aquest programa d'accions vinculades a la gran exposició Escoltar les mans. És la primera d'una sèrie d'actuacions que farem durant tot aquest trimestre final, diguem-ne, de l'any 23. En aquest cas és una peça documental que s'estrena aquí, és a dir, s'ha estrenat als Estats Units però no a Europa, per tant la primera projecció que es fa a Europa es fa en aquest museu, on es podrà veure durant un mes en loop a l'espai 4 del museu. Això és un documental que va fer David Wexler sobre l'obra més icònica de William Basinski, que es diu Disintegration Loops. Disintegration Loops són una sèrie de loops de cinta que es anaven desintegrant a mesura que es anaven reproduint. D'això en va fer una peça que la va transformar, la va fer precisament l'any 2001, mentre es queien les Torres Bessones, literalment l'11 de setembre, i per això aquesta peça s'ha convertit, diguem, com una efígia del que va resultar aquest dia. 20 anys després, en plena Covid, en plena crisi de la Covid-21, David Wexler va fer un documental, unes entrevistes a través de Zoom, a més totes des de la distància, per tant un punt també crític, diguem, de la història de la ciutat de Nova York, com va ser la pandèmia, per veure que en roman d'aquest llegat. Per tant, és resseguir les traces, les rastes del que ha estat aquesta empremta de l'analogia dins la musical, el que estructura, diguem, aquesta exposició que tenim ara mateix i la resta d'activitats que aniran derivant. Està inaugurada, ja està en marxa, podeu pujar a veure-la quan vulgueu i insisteix que és la primera de tota una sèrie d'actuacions que anirem fent. La setmana vinent inaugurem també una mostra vinculada amb això. Gràcies. Gràcies, Jordi. Dir-vos, els músics estan de camí, dir-vos també que a principis d'any us farem una comunicació específica, una trobada específica per explicar-vos una mica els actes pròpiament de celebració de l'aniversari. Veieu que tota la temporada està marcada, evidentment, per aquesta efemèride i així ho hem volgut, que fos una cosa que no afectés només la setmana en qüestió, sinó que fos una cosa que s'estengués al llarg del temps. Però assenyalarem el mes en qüestió de forma més significativa i us explicarem a principis d'any. I ara faltaran els músics, o sigui que podem fer una petita pausa, si us sembla, i esperem que arribin per parlar pròpiament d'aquest concert inaugural. A no ser que tingueu alguna pregunta, si voleu, podem parlar d'alguna cosa de temporada abans d'atacar el concert, si teniu algun dubte. Mira, sí.
És un moment maco perquè hem aconseguit integrar plenament la plataforma digital al web de l'auditori. Per tant, ara mateix ja no existeix l'auditori digital, sinó que si aneu veureu que és l'auditori.cat i trobareu tot. S'ha convertit aquesta web en una gran matriu, de manera que et permet navegar des d'un concert, per exemple, que estic visitant i dir, ostres, la Lisa Weilstein, qui és la Lisa Weilstein? I tu cliques a la Lisa Weilstein i veus no només a la bio, sinó que aquesta senyora té aquests vídeos enregistrats a l'auditori, va venir no sé quan, és a dir, hi ha un històric, per tant és maco perquè en aquest sentit és molt més orgànic, no?, la navegabilitat. En el sentit de produccions seguirem produint audiovisuals, una mica en la línia del que veníem fent l'any passat, és a dir, menys i més qualitat. Això ja ho vam fer tota la temporada passada, vam optar, diguéssim, un cop acabada la pandèmia pròpiament, vam optar perquè hi hagués una mica de postproducció i que les peces fossin més ben, més en la línia de coses que puguin quedar que perduran el temps, i també tota la part complementària divulgativa, que aquí també estem fent un accent important en el sentit de peces. N'heu pogut veure algunes que hem publicat a finals de l'any passat, com la del Quartet Casals justament amb el Plensa, com la de, no sé, en tenim diverses així de bastant xules que estan allà, en aquesta línia estem treballant. O el retrat mateix del Ludo, retrats d'artista, això estarà present. Estem treballant també un nou blog, que això ha començat, hem penjat el primer article, no sé si l'heu pogut veure, a càrrec d'Oriol Pérez Treviño, i això pretén complementar la divulgació, l'activitat, la manera com ens expressem a través dels programes de mà. I el projecte segurament més important, que també farem una roda de premsa específica per parlar-ne en profunditat, que estem llançant aquesta temporada, és el nou segell discogràfic, que també us n'he parlat en el passat, però ara ja és una realitat. Tenim la sort d'haver signat amb Naxos la distribució mundial, per tant, és una distribuïdora que només treballa amb gent que produeix una gran quantitat i de qualitat. Per tant, ha estat tota una labor arribar a aquest acord i estem molt satisfets d'això. I al llarg d'aquest any farem 20 publicacions, per tant, és important el que es farà, tant a nivell patrimonial com de dones compositores, com el gran projecte Ravel que us hem anunciat i que el Ludovic ha mencionat en diferents ocasions, que estem iniciant. De fet, aquest mateix estiu vam estar gravant, ahir estàvem amb el Joan Magraner i en parlàvem, vam estar gravant Joan Magraner, vam estar gravant qui més vam estar? La Raquel, també, Raquel García Tomàs, Héctor Parra i l'Octavi Rombau. Això per la part patrimonial, i per la part Ravel vam gravar el primer CD aquest estiu també. I no sé, una mica en aquesta línia. Sobre el Quartet Casals, ens pots explicar una coseta? Sí, dir-vos que la relació amb ells, és a dir, quan ens imaginàvem aquesta celebració d'aniversari, evidentment no ho volíem fer sols, ho volíem fer de la mà d'aquells artistes que han crescut i que han ajudat a fer créixer aquesta institució, com el Quartet Casals o el mateix Jordi Savall, de qui no us he parlat, però evidentment també el tindrem present al llarg de la temporada. I amb el quartet la relació és simbiòtica i és riquíssima i és extensa, en aquesta casa. En aquest sentit, la conversa amb ells va ser com molt fàcil i va fructificar quan va ser prou ambiciosa. Al principi no trobàvem el què, però sabíem que havia de ser alguna cosa important. Després d'haver fet aquestes integrals, ells, el Sala fer Xostakóvitx era un dels següents passos que jo crec que tenien a la recàmera i no sabien quan fer-lo, i per tant tenia molt sentit. D'altra banda, heu de tenir present que amb el Quartet Casals també treballem la Bienal de Quartets, que és bianual, i per tant tocarà l'any següent presentar-la, i en això estem també. Per tant, la relació, vull dir, és constant. Quant als abonats, ens pots explicar els abonats de l'ABC com esteu aquest any i si s'ha renovat el públic o no? Sí, si s'ha renovat el públic o no, tan a l'engròs. Sí, la mitjana està clarament baixant a l'auditori perquè, no sé, ens està funcionant molt bé el tema de les tarifes planes. Sabeu que tenim ara al voltant de 800 abonats menors de 25 i menors de 35 anys de tarifa plana, i clar, això ja ho veureu demà si veniu, o aquest cap de setmana es reflecteix a la grada clarament. Què em deies?
Arriben 5 minuts, d'acord. A nivell d'abonaments estem similar a l'any anterior, no hem crescut, la cosa es manté bastant estable i el que ens està passant, no sé si, la sensació és una mica que és sectorial, diguem-ne més que exclusiu nostre, és que les vendes són més d'última hora i més d'entrada solta. La gent potser té més aversió al compromís que abans, si ho podem dir així. I per tant haurem de caminar cap a imaginar models d'abonament flexible, que és una mica, suposo, al que respon l'èxit d'aquesta tarifa plana. Però ja hi arribarem. Estem contents, veiem un creixement pel que fa en termes, en xifres globals, tant d'entrades com d'ingressos, però tímid, o més que tímid, modest. Anem fent a poc a poc. Anem fent a poc a poc. També una cosa maca que he anat dient, però potser ha quedat una mica així tangencial al discurs artístic pròpiament, és que portem ja uns anys treballant en incorporar nous músics a l'orquestra, això ho sabeu també, i ara estem en un moment interessant perquè hem incorporat gairebé una vintena de músics els darrers 4 anys, completarem aquesta plantilla al llarg de l'any 24 i és un moment potent perquè la injecció de talent del mercat és brutal, és enorme. Per exemple, a nivell d'edat que em deies, hem passat del 19 de tenir 5 músics menors de 5 en total, dins de l'orquestra menors de 40 anys, a tenir-ne 20 actualment menors de 40 anys. Això és obvi, quan fas unes proves, els que surten de l'escola són els que estan més en forma i competir, competeixen més fort. Per tant, hem rejuvenit l'instrument, hem injectat talent i hem consolidat en molts altres aspectes també tècnics. Vam canviar una mica l'estructura de l'orquestra, això també us ho vam explicar en el sentit que vam duplicar els caps de secció a nivell de corda. En fi, hem fet tota una sèrie d'accions i crec que això s'està reflectint. I estem molt il·lusionats que sigui així i que arribi a veure que és una realitat. És com el que us deia, el mateix dels enregistraments, que portem tants anys parlant-ne, però ara realment quan veus que has de publicar i dius, hòstia, tot això hem fet amb tant temps, amb tot aquest temps, però no és immediat. Portem molts anys treballant-ho, treballant amb els millors productors, treballant fent molta feina, i ara, quan ho veus publicat, sembla que es faci en 2 dies, però no. El Jaume em mira. Els tècnics de so saben que no es fa en 2 dies. I estan venint... mira, estan aquí els protagonistes d'aquest espectacle que veurem demà i al cap de setmana són Elisa Weilerstein i Ludovic Morló. Here, a mi lado, Elisa. Y Ludovic allí. ¿Cómo estás? Bien, bien. Bien. Elisa Weilerstein no necessita... de fet, cap d'ells necessita presentació perquè ja els coneixeu. L'Elisa és una de les violoncistes més cotitzades a nivell mundial actualment. Fa temps, de fet, que està al cim de la carrera solística d'aquest instrument. A més, hem tingut la sort de comptar amb ella durant diferents ocasions al llarg dels anys. I, de fet, recordo, si no recordo malament, que l'última vegada que vas venir va ser amb el triple de Beethoven. D'això va ser just abans... Triple de Beethoven, però antes de eso fue el segundo de Shostakovich. Antes de eso, el segundo de Shostakovich. Y también estuviste, creo, en cámara. Recuerdo que hiciste el arpeggione una vez. Sí. Que hay una anécdota muy bonita aquí, que tú igual no conoces. Sí, conoces, claro, porque fuiste protagonista. Sí. Te fuiste al Palau. Sí, exactamente. Bueno, yo toqué a todos los suites de Bach. Sí, no, pero ese día creo que tenías que hacer, ahora me viene en la memoria, tenías que tocar aquí arpeggione y otras cosas, no sé qué hacías, un recital de cámara. La fantasía de Schubert. Exacto. Sí, mi transcripción. Ok. Ese fue. Y apareciste a última hora porque creías que actuabas en el Palau, luego apareciste aquí. Igual fue uno de los primeros proyectos. Así es, sí, bueno. ¿Cómo ha ido el ensayo hoy? Bueno, tú puedes decir. Bueno, yo disfruté mucho. ¿Sí? Sí. ¿Quieres hacerlo en español? ¿Va bien? ¿O claro. Sí, bueno, perfecto. Sí, está... Bueno, sí, contigo haremos en inglés y mezclaremos un poco las lenguas. En francés, no sé. Háblanos un poco... perdón. Ajá.
Sí, justo antes bueno, mientras estaba empezando, de hecho, fue en febrero 2020. Ujú. Sí, principios de febrero, cuando coronavirus estaba en nuestras cabezas, pero Estábamos no. celebrando el Festival Beethoven aquí en el Exactamente. auditorio con el año Beethoven, ¿no? Exactamente, sí, con Guy Braunstein y Inon Banatan. Exacto. Sí, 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 bueno, y también estoy súper feliz a trabajar con mi querido amigo Ludovic, que es también un gran director, entonces, y también tocamos el Prokofiev juntos hace 8 años en el Festival de Música de Aspen, entonces, sí, bueno, eso es como reunión con la orquesta y Ludo, bueno, estoy realmente contento por eso. Y además vas a venir otra vez esta temporada a hacer otro Tour de Force del que no os he hablado, porque esto será más adelante, ya en primavera. Con Inon, de hecho. Con Inon otra vez, el mismo pianista con el que interpretó el triple de Beethoven para hacer la integral de Beethoven, de las Completo. sonatas. Y es un proyecto que además has grabado, ¿no? Sí, sí, sí. En 2020, también en octubre 2020 en San Diego. Grabamos, sí, cuando bueno, la sala estaba completamente vacía y no había nada que estaban. Entonces estábamos como, ok, tenemos un proyecto que podemos hacer y hicimos los tests. Y, bueno, ese fue antes de las vacunas, entonces, ok, somos amigos, tenemos confianza, vamos a grabar todos los sonatas de Beethoven. Entonces, fue como un proyecto de 3-4 días y disfrutamos y ya está. Muy bien, muy bien. Y háblanos un poco más de Prokofiev. ¿Qué relación tienes con esta pieza? ¿Qué significa a nivel técnico, a nivel...? No hay ningún nivel técnico. Bueno, yo aprendí la obra porque yo estaba realmente apasionada de música de este periodo, Shostakovich, Prokofiev, bueno, y un poco más tarde Lutoslawski, Penderecki y todo. Cuando yo tenía 14, 15 años, y yo toqué por el público la primera vez cuando yo tenía 17 años. Y bueno, es realmente, es mucho más que un concierto, realmente, el título es realmente verdad, es una sinfonía con cello, básicamente, pero el cello está mostrando todos los colores posibles y emociones posibles. Y la estructura es inusual, quizás. El segundo movimiento, bueno, es la duración del primer movimiento y tercero combinados. Entonces, el segundo movimiento es un tour de force solo, básicamente. Pero la analogía para mí más precisa es como una noche en un museo salvaje, básicamente. Una pintura psicodélica después de una. Y entonces cada color es más vibrante que el anterior. sí, exactamente, que el anterior. Entonces, realmente es una cosa a escuchar, es inusual, es realmente único. Y para tocar es realmente interesante, yo puedo disfrutar mucho. Y hablar, Maybe nice. I was just going to add. Is this working? Yes. I was just going to add. Actually, it's nice to remember that this piece was born as a concerto before the war. It was Opus 58, very early. I mean, much earlier piece, and 20 years later, almost. So after the war, just the year before the death of Stalin, he writes this Sinfonia Concertante with the same material, and it's much more sarcastic, I find, in character than the concerto was. Maybe more dramatic, more dark, only dark, you know. And then we have this piece that has so much more of a journey from all those different emotions. I think the concerto is very kind of one thing more. Completamente. And I wanted to say, sorry for the delay, you know, we've got lost in the music. We are rehearsing this Cervello piece that it's a little bit of a surprise, but it's printed in the program as an encore with the whole of the cello sections. And
we got overwhelmed by performing it. So it was like, it was nice. Tell us a little bit about it. Bueno, Yes, es un contrasto total, básicamente. Es una obra realmente bonita, profunda y es un, bueno, como dice en la música, es un tributo a Pau Casals. Entonces es también un héroe mío, de todos los chelistas del mundo, de todos los músicos del mundo. Y es una obra muy íntima. Y para tocar, especialmente después del Prokofiev, que es tan grande y, bueno, loco, es una palabra un poco casual quizás, pero es realmente para regresar a básicamente the root. A la raíz. Sí, exactamente, de belleza. Es una cosa realmente impactante después. Y háblanos un poco de tu relación con Barcelona. Creo que es una ciudad que te gusta, ¿no? Oh, me encanta. Y de hecho, fue la primera vez que yo fui a Europa, fue a Barcelona cuando yo tenía 15 años. Y yo toqué el concierto de Dvorak con la Orquesta Sinfónica de Barcelona. Entonces yo tengo una afección muy especial para esa ciudad, esa orquesta, esta institución, todo. Fantástico. Ludovic, this is your second season, and you come back after a big, I think, a tough work summer, but you were just 4 weeks ago recording with the orchestra. How did you feel? Oh, I can't wait for those recordings to be able to share with you. It's been wonderful. We started our project with recording Ravel music, and then the first CD will be out sometime during this season. And it's going to be really wonderful. I was so excited about this. We recorded Ma Mère Loire, the Tombeau de Couperin, and the Pavane. And this will be the first of 6 CDs that we are going to release over the next 3 seasons with almost complete Ravel recording projects. And this orchestra has this in their soul, you know, the rhythm. I mean, we know Ravel was as Spanish as he was French, but it's something about finding the colors, the intimacy, and yet the very strong rhythmic pride, you know, of the habanera and all those wonderful rhythm, fandango, and they really captured this wonderfully well. And of course, we continued our survey of recording Catalan composers, Catalan music. So we have a full CD of Héctor Parra's music coming out also very soon, and we started recording music by what did we do? Raquel García Tomás, of course, and then we did with Octavi and Joan with Octavi, Matthias, no? Exactly. So I mean, it's on and on. Of course, at first it feels a little frustrating because we work very hard for these recordings, and they are not yet available for you guys. But I can tell you that it's going to be exciting. So Wonderful, I'm excited wonderful. about this. I'm excited to hear them too. And tell us a little bit about the program and Power of Revolt. I mean, we are starting this new season with this theme and the chosen repertoire. Well, you always give me some really interesting themes to work with, you know. And when you told me Power and Revolt, I remember thinking 2 pieces in my mind right away: Rite of Spring, you know, Sacre du Printemps, and Beethoven Eroica. I mean, for me, those are maybe as much as Debussy, Prélude à l'après-midi d'un faune. Those are the pieces that kind of mark the switch to a complete new style in music, in orchestral music. But, you know, not only by the scandal that they created, we know that in the Eroica Symphony, for instance, you know, 1803, in E flat major, the 5th measure has a C sharp, Do dièse. And half of the house walked out because they were shocked. How can you write a C sharp in E flat major? I mean, now we forget because we hear this in the elevator. But, you know, it was that troubling at the time that people felt it was a revolution, writing those things. And Rite of Spring, of course, Stravinsky. We know the big story about the premiere in Paris at the Théâtre des Champs-Élysées, where people were starting burning seats, you know, in the house and screaming at each other. And so much so that the ballet, the dancers couldn't hear one another. I've read a little bit more about this story because Pierre Monteux was conducting the premiere, and he was
eventually my big teacher, because I started conducting at the Pierre Monteux School in America, in Maine. And for me, he remains one of the most inspiring French conductor ever. So I read more about this, and of course, to be able to continue the performance, they had to chart the meters from the wings for the dancers to be able to continue dancing while there was this big chaos. So those two pieces for me were obvious to open the season about that theme, but we'll have more. Rachmaninoff Fourth Piano Concerto has that also in a little bit. It's a very different Rachmaninoff that we're used to with the luscious melodies and all. It has that, but it has also a wonderful treatment of the dies irae and that idea of, very, very strong commitment to that statement, of course. But I also wanted a lot of music from Catalan composers to celebrate the 25th anniversary of this beautiful hall. So you'll find that in every program we're going to have a little bit of Catalan music as well. So I'm excited about that. So we're starting with the fanfarria, no? Yes, the King Joan fanfarria, and then we have the Cervello, and next week we'll play the Samper. Molt bé, Baltasar Samper. Thank you very much. I don't know if teniu preguntes, algunes coses que voleu adreçar als artistes, aprofitar que estan aquí i abans de que se'n vagin a dinar. Marta. Bueno, yo me que si Luis puedes hablar un poco de cómo, claro, ya empiezas la temporada con ellos, ¿no? Y ya les conoces más, entonces les estás exigiendo más también. ¿Cómo va esta relación, ¿no? con el conjunto y contigo, ahora que ya ha pasado un tiempo? Well, about the relationship, right? Yeah, of course. Yeah, of course. Every week we try to get one step higher on the ladder, And I said this at the beginning, but I said this, I remember, in my previous jobs too, The first week is the easiest because we all want to work together. It's like a wedding, right? It's like a start of any relationships. And then you have demands. And of course, through the challenges, there's some tensions building. But it's all for the good at the end, because I believe in relationships going through waves. And I think it's fundamental that you allow this to create a little bit of discomfort in order to recapture some really strong statements about the culture of what you want to believe in and establish. So, I think we're still in a wonderful relationship. But yes, indeed, I'm very demanding. And I think, for some people it's a challenge to kind of embrace that dynamic, but I think everyone realizes it's for the good of great music making. And I believe we all dive in with complete trust and enthusiasm that this is really leading to something really exciting. I have the tough job as a chief conductor. I tell them, actually, I said, when you come as a guest conductor, it's easy. You just want to be nice, create the right energy, and then build for the concerts. My job is more difficult because I'm already working on what I want to be achieved in a year or two from now. So it goes with repertoire, what repertoire we build, but also, about establishing some golden rules that we can all follow and embrace. It's really about finding the confidence and trust and embracing the same vision and culture. And this takes time, but I think we're all diving into very confidentially, and I think that will pay off very soon. So I hope you can hear it. Per cert, no he mencionat, però evidentment m'he centrat en la tardor. Aquesta és la temporada també en què farem la gira. Ens anirem amb el Ludovic a Hamburg, a l'Elbphilharmonie d'Hamburg per primer cop amb l'orquestra, i també a Concerthaus d'Estocolm, en un projecte Ravel, on també portarem una estrena de la Raquel García Tomàs, entre d'altres peces. And Fleur Baron is singing Scheherazade. So those are very, very important for building artistry, touring and recording. Those are the two things where I think the orchestra will
embrace a lot of pride into those projects. Thank you very much, both of you. Moltes gràcies. Si no teniu més preguntes, espero que ens puguem veure al llarg d'aquesta temporada, evidentment demà, i gràcies per fer una difusió. Gracias.